tota una temporada en places de play-off, poc quedant res per un partit. Soy un palo, quedo molt de fora després de tantes jornades allà. L'any passat va quedar el Xàtiva i va anar tot l'any, va anar 39 i ser 40, perquè eren un equip més, va quedar de fora. No pot passar el mateix. Passi el que passi, si no mos quedàvem, si no mos classificàvem pel play-off, ens estàvem orgullosos de la feina que hem fet, perquè ningú no dava un duro per nosaltres. El play-off perilla pels mals resultats a fora camp i pels gols encaixats en els minuts finals de les darreres jornades. Per ser entre els quatre primers, s'ha de guanyar el Constància en un duel fratricida. No els vull gent de mal, però és que nosaltres hem de guanyar sí o sí perquè, per tenir opcions. I encara que guanyem i ja puguem ascendir, el millor encara no ens bastarà perquè encara haurem de guanyar dins d'on tenim. És una oportunitat que segurament no tornen a tenir mai més cap de nosaltres. En definitiva, un derbi ple d'al·licients. Si no se motiva un amb aquest tipus de partits, és que no és futbolista. Constància arriba al derbi en el millor moment de la temporada. Dues victòries i dos empats en un mes han fet recuperar la fe al Reiguer. Hem de creure en nosaltres i que molt salvaríem i bueno, no ens ha anat malament, ens podria anar millor, però bueno, la veritat és que si no hi creuen nosaltres no hi creurà ningú. N'hi ha que diuen que amb una jornada més el Constància se salvaria segur, però per a la plantilla això són buits i nous i cartes que no lliguen. Hem tingut 38 jornades per fer els deures, no ho hem fet i ara venen les urgències i està clar, però la culpa és nostra de no haver fet la feina antes. Serà un derbi de contrastos. El Balears es juga el play-off i el Constància la permanència. A Inca ho assumeixen en naturalitat. La pressió ha de ser per nosaltres i nosaltres la volem, perquè nosaltres no podem fallar. Si fallam, ens condena a la tercera divisió, per tant, la pressió per nosaltres. Jugadors, cos tècnic, afició i directiva van a una. És un partit de vida mort, o sigui, si no guanyem, on anem? I per no anar-se'n definitivament, s'han de guanyar els dos partits que queden i esperar resultats.